nostra idea al principi era sortir, intentar marcar una mica la diferència per no patir. Anàvem 4 amunt a la mitja part i llavors el que hem parlat ha sigut de seguir sobretot al principi, intentar una mica més el contraatac, que no l'havíem fet gaire, i la defensa sobretot, que se'ns havien escapat algunes coses, elles tenen bones jugadores. Hem ajustat 4 coses i sembla que ha funcionat. I ens hem ficat a la mitja part, hem començat que no pot ser que se'ns escapin, que millor no igualar el partit i si es pot marxar de més, doncs així ho hem fet.